aquí. El govern espanyol està aprovant l'article 155. I per què estan fent això? Perquè ens volen fer por, com ens van voler fer por l'1 d'octubre. Però com a l'1 d'octubre els hem de dir que no ens fa por. No ens fa por el 155 i no ens fa por cap article. L'únic article que ens interessa és l'article de la llei del referèndum, que si hi ha una majoria del sí, proclamarem la independència. Visca Catalunya! Visca!